Durant l'últim mes, l'Ajuntament de la Roca ha rebut 15 avisos per abocaments incontrolats com aquest, una xifra que, segons el consistori, va a la baixa. Durant la primera setmana van arribar 10 avisos, mentre que durant l'última només en van ser 3. Són algunes de les dades que l'Ajuntament ha fet públiques, coincidint amb el primer mes de la posada en marxa d'una campanya per evitar aquest tipus de fets incívics al municipi. No hi ha hagut cap reincidència. Això vol dir que estem sent efectius en el sentit de que un cop tu deixes un avís amb una persona, saps que aquella família o aquella persona ja no ho torna a fer. Llavors això el que s'acaba determinant que entre la campanya de bustiada de cartellets, els avisos i també les anuncis que ha anat posant la policia local en aquest últim mes, per exemple, 5, doncs la conseqüència lògica ha sigut que els carrers estan bastant més nets. En concret, els dos agents cívics treballen des de fa dies repartint avisos com aquest als domicilis de persones que han estat identificades com a responsables d'abocaments. També reparteixen a les cases fulls informatius sobre les sancions per incomplir amb la normativa de civisme. Els mateixos cartells s'han penjat en illes de contenidors com aquesta, on s'ha presenciat més freqüència d'abocaments incontrolats. La campanya seguirà activa. Tant el tema dels avisos seguirà fent, els agents cívics seguiran treballant el tema de la neteja del municipi i les campanyes de sensibilització i de bustiada dels fulletons, com que busquen molt ser individualitzades amb cada punt conflictiu, si detectem que hi ha un altre punt que té un repunt o que un punt nou, l'analitzarem i si fa falta es bustiarà, si fa falta es treballarà en aquell punt. A banda del servei de deixalleria, l'Ajuntament insisteix que hi ha disponible un servei gratuït de recollida de voluminosos el segon i quart dijous de cada mes.